Menorca era un gran productor de vi i això s'havia perdut. Hem perdut l'experiència de la gent que estava elaborant el vi. Ens pensàvem que només podies anar a base d'insecticides, pesticides. Ara veiem que no. El canvi climàtic és evident. Si te mires calendaris antics, no te serveixen ara, tot això ha quedat desfassat. Els pardals ho menjaven. Podíem perdre fins un 30% de producció. Custòdia Agrària i algú ens van donar la solució, una caixa niu per xúrix. Ells espanten els pardals. Tenim una associació de viticultors de Menorca per poder aconseguir que les varietats aquestes estiguin incloses dins IGP Illa de Menorca. Pensant la garnatxa, el callet, el manto negro, la borgullassa, el giro rosa.